Tot a punt el club de golf Montanyà per acollir una nova edició del prestigiós torneig Mercedes Trophy, que arriba a la 28a edició de la mà d'Ester Motor. Les instal·lacions del Montanyà comptaran amb pràcticament 180 jugadors inscrits, un fet que eleva el torneig a un dels més participatius. La participació és un dels tornejos més prestigiosos que es fa a nivell amateur a tota Europa i nosaltres doncs, som un dels afortunats i a més l'acollim amb molt d'orgull de poder-lo celebrar a les nostres instal·lacions i que els nostres jugadors doncs, el puguin gaudir. Aquí, com cada any, doncs, és un reclam... sempre quedem desbordats i aquest any doncs, no ha sigut diferent. Estem ja a 160 inscrits i aquest cop sí doncs, que ho hem hagut d'obrir-ho per dos tis per donar resposta a la gran afluència i a la gran demanda que hi havia, doncs, sobretot per sortir a les primeres hores. És el torneig amb més afluència de jugadors. Mundialment són 60.000 jugadors en 60 països, que jo crec que és el torneig que hi ha amb més jugadors del circuit. Hi haurà el TaylorMade, que és el drive més llarg, vale? De masculí i femení. Hi haurà el millor per tres també el CB Ballesteros, la fundació, que farà un obsequi. I després, com a gran novetat, hi haurà el Forat Smart, que serà un hole-in-one amb un per tres, que el jugador que fiqui la pilota al forat a la primera s'emportarà un Smart, s'ha dit per Ester Motor. Per tal que les condicions siguin el més similar possible per a tots els competidors, el torneig s'ha reduït a un mateix dia. Ja varien els que surten a primera al dematí i els que surten al migdia. Si ha fet més o menys vent, que el camp està més o menys sec i això perquè vens de la rosada, doncs imagina't en dos dies, pot ser molt diferent. Saps? És bo que, amb el prestigi que té la competició, tothom jugui amb les mateixes condicions. Però a banda d'això, hi ha tota una sèrie, ja et dic, d'amenities per tots els jugadors que ho poden gaudir-ho, que vull dir, en els detalls és on diuen doncs, que hi ha la qualitat i realment aquí es cuida tot, eh? La vocació de Mercedes-Benz per estar més a prop dels seus clients fa que estigui present en tots aquells esports que millor connecten amb les seves aficions, i un d'aquests esports és el golf. Agafar el testimoni de la família Tarradellas i seguim la tradició a l'entorn, com deia, aquí del parc del Montseny i aquí al Montanyà, la veritat és que és un privilegi, no? És un privilegi per les vistes i per qualsevol persona que li agradi el golf i vulgui passar una jornada inolvidable. Nosaltres, com deia abans, tenim experiència, és una manera que ens encanta relacionar-nos amb el client, és la nostra manera de fer, ens volem relacionar amb els clients d'aquesta manera i, sense cap mena de dubte, segurament ho seguirem fent en el futur. El torneig es disputarà a 15 ciutats d'Espanya i els guanyadors de les dues categories que es fan a cada competició, 100 clients de Mercedes, seran convidats a participar a la final nacional del circuit de golf.